Ha definit la consellera és el dels títols de crèdit. Per tant, es tracta de passar-lo ràpidament perquè de seguida tinguem la primera sessió. Jo el primer títol de crèdit que voldria fixar és un agraïment general a tots vosaltres. L'objectiu i el ritme d'aquesta jornada és el de presentar algunes de les experiències, de les moltíssimes experiències que constitueixen la nostra agenda diària, el nostre fer de cada dia. La consellera parlava de les dificultats objectives amb les que hem de treballar i jo vull, en aquest títol d'agraïment, posar de manifest que de dificultats objectives en sabem un pou i en resolem cada dia una muntanya. I si és difícil resoldre el problema del dèficit, i amb això també hi treballarem, no em direu que no és difícil enmig de l'apagón de Barcelona trobar un grup electrogen per poder posar-hi llum a una escala d'uns jutjats. Això no és que sigui difícil, és que és un miracle, diguéssim. I d'aquests en fem cada dia una dotzena. Per tant, primer títol d'agraïment, tots vosaltres. Segon títol d'agraïment a les persones que han estat en el moll d'aquesta activitat, de preparar papers, de discutir activitats, ritmes, etc. Ja han posat una part del seu entusiasme i veureu com això té un reflex evident. I finalment em queda el títol concret d'aquesta sessió. Anem a presentar una activitat de la Direcció General de Dret i Entitats Jurídiques i per tant jo com a secretari general us haig de dir que tinc el gust de reconèixer en particular la seva activitat, però és una manera de reconèixer en particular l'activitat de tots vosaltres. Us haig de dir que en el temps que estic en aquesta responsabilitat no tindré suficient temps com per reconèixer, com per emocionar-me per al conjunt de situacions, de problemes, de dificultats objectives que es resolen cada dia, cada moment. La Direcció General de Dret i Entitats Jurídiques és una direcció general que està, diguéssim, està de moda. De fet, ahir vaig veure la directora en el Telenotícies Vespre, notícia, diguéssim, que sempre és objecte de comentari a casa, no? I aquest el coneixes? Ui, i tant, sí que el conec, sí. O aquesta, no?, en aquest cas. Treballa en temes de fundacions, que us haig de dir, d'associacions, ens ho recordava la consellera, de col·legis professionals, treballen temes substantius, proposen normes, ajuden a compilar el dret, ens donen llum en aquesta matèria que al mateix temps permet constituir les característiques bàsiques, una de les característiques bàsiques del nostre país. I ara estan de festa perquè celebren un aniversari. I per fer que una qüestió tan essencial, tan important, tan, diguéssim, tan difícil, pugui tenir un accés fàcil, pedagògic, didàctic, que impliqui, que reconegui, que aculli, etc., ens van a presentar algunes de les coses que han preparat i de les que tindrem ocasió de veure. Per tant, amb això deixo la paraula a les ponents, a qui coneixeu perfectament, i us animo a que pugueu seguir la seva dinàmica. Gràcies. Bon dia a tothom. A veure, per què, sí que fem moltes coses, però per què volem parlar-vos d'una celebració i amb aquest entusiasme? Per començar d'una cosa que va passar 50 anys i que si una remunta que es troba l'època franquista, les Corts Estatals, com que grinyola, no? Però així tot, el text de, observeu, Compilació de Dret Civil Especial de Catalunya del 1960 va constituir l'embrió de que ara, benauradament, puguem parlar de que tenim un Codi Civil propi, el Codi Civil de Catalunya. I per nosaltres, els juristes, això és realment molt important. Jo, que és evident que soc jurista, quan parlem del Codi, tots ho sabeu, sobretot els del gremi, és que se'ns omple la boca amb una sensació de que és una de les grans fites que pot tenir un país. I és veritat, està absolutament assentat que una clau del desenvolupament des d'un punt de vista normatiu és poder sistematitzar el dret amb
un text, això, en un llibre, que per tant sigui el referent que tothom obri i que sàpiga quina és la llei aplicable per la seva ciutadania. I això que sembla tan evident, a Espanya no va passar durant 100 anys. Mireu, parlem de 1960, acabaré parlant de 2010, però haig de començar a 1804. I per què? Perquè a 1804, Codi de Napoleó, i al mateix temps, a 1805, a Espanya, Novíssima recopilació de totes les lleis, 23 volums. Que passa? Era clar que una cosa era absolutament antiga, anacrònica, i l'altra, un codi del que Napoleó alardeava de manera exagerada, era un dels fonaments del que volíem que fos la modernitat, l'estat de dret, la democràcia. Espanya, clar, també es va voler pujar aquest carro i va voler codificar. Però el problema que tenia és que teníem una pluralitat de drets al territori. Quin era el que es codificava? Pues mira, si us dic que es volia codificar el derecho común i que el que es nomenava derecho común es vinculava directament a les partides i per tant a territoris que no coincideixen amb el nostre, ja hem situat el conflicte. Amb la qual cosa, durant tot el segle XIX, ens varen passar els juristes catalans intentant d'alguna manera defensar amb ungles i dents el nostre dret i voler incorporar-ho a un text que tenia que reconèixer les realitats. Perquè aquestes realitats eren les que recordàvem en els moments que ens casàvem. Nosaltres sempre diem, no, el règim de separació de béns és diferent d'altres territoris, això salta a la vista. Nosaltres, quan ordenem la successió, és a dir, la mort d'un subjecte que deixa els seus fills, no és el mateix a Castella, que reparteixen uns béns, que aquí, que tenim la clàssica figura per tothom coneguda de l'hereu. Doncs bé, totes aquestes institucions no teníem cabuda amb un codi. I per tant, finalment es va fer una mena de panyo a 1889 que es va fer el Codi Civil espanyol, però reconeixent que els altres drets ja es codificarien d'alguna manera. Amb un terme que en si mateix ja era déu-n'hi-do, apèndix. No per res, però no dona una idea de potència. Total. Que això, tot això se'n va anar a Norris, no va prosperar, van haver-hi un fracàs darrere l'altre, i malgrat l'època una mica bona de la Segona República, quan després triomfa el règim del general Franco, és com les meigues. No estan, però existen. De manera que en l'any 46 han de reconèixer que existeix dret civil, s'ha de muntar un congrés a Saragossa i es diu, no, l'apèndix era excepcional. Ara farem compilacions. I en l'any 60, finalment, després d'un esforç increïble i esplèndid de tots els juristes catalans, es va tenir una compilació que finalment era un text seriós. Era un text reductiu, i quan dic reductiu i restrictiu és que l'any 55 els juristes catalans van fer un text preciós que quan va arribar a Madrid, de 569 articles, va tenir 324. Però què passava? Així tot era el text que quan un advocat anava al jutjat podia obrir-lo, per fi ja estava. I els juristes van dir, ja estem almenys al mateix nivell d'alguna manera, encara que sigui insuficient, que els altres referents escrits. Per això valia la pena parlar i commemorar la compilació de Derecho Civil Especial. I a més, perquè és el punt de partida d'un dels esforços més macos d'aquest país, i només queden 3 minuts, no patiu, perquè parli la de llança, per fer el que som ara i per parlar d'aquest Codi Civil que tenim des del 2002. A l'any 84, el primer o de les primeres coses que va fer el Parlament català va ser fer seva aquella compilació de Derecho Civil. Per començar la va traduir, imagineu-vos, perquè estava en castellà. Després la va traduir també en termes de constitucionalitat, per exemple, ampliant als vidus els drets que fins ara només es concedien a les vídues i moltes altres coses. I immediatament es va posar a modernitzar-lo. Va fer llei d'immissions, va fer llei de successió intestada, va fer llei de pàtria potestat, va fer una sèrie de lleis que després va convertir en codis el que dèiem sectorials. Un codi de successions, un codi de família, amb la voluntat, i en els anys 90, que aquells codis sectorials no podien sinó ser l'avançada del llibre dels llibres del Codi Civil de Catalunya. I això es va produir finalment en el 2002, vàrem, amb una llei que es diu la llei primera del Codi Civil de Catalunya, establir com volíem que fos el nostre codi. 6 llibres i aprovàvem el primer. El que es deia un codi obert. Ja teníem, malgrat que en successives tentatives aniríem omplint cada llibre. I ho hem fet. En el 2006 tenim llibre de drets reals,
on regulem tots els aspectes de la nostra titularitat amb les coses, el pis amb el que vivim, la penyora quan tenim que fer-la, l'ús de fruit aquest que potser constitueix una àvia en favor d'un nen. Tot això ja ho tenim en seu de Codi Civil Català. I en el 2008 hem aprovat dos llibres. El de persona jurídica, que permeteu-me la llicència de l'idioma, otro gallo hubiera cantado determinades institucions si ja hagués entrat en vigor una regulació que parlava d'associació i fundacions d'una manera moderna, ja m'enteneu, i també un llibre quart de successions que regula tots els aspectes de la nostra successió. I on estem ara? Vull dir que estem, i a més és de rabiosa actualitat, a mitja hora d'aprovar el llibre segon de Dret de Família i Persona, que situarà en el nostre Codi Civil de Catalunya, en el nostre Codi Civil, totes les institucions referides a la nostra condició de persones, les civils, i de l'ordenació de la família. I ens quedarà només un, el llibre sisè, que com no podia ser d'una altra manera, hem començat a plantejar-lo, és el més difícil, obligacions i contractes, però òbviament tenim dret. Veieu per què era inevitable, ineludible, obligatori i joiós que commemoréssim aquest 50 aniversari. I per això ara van muntar una pàgina web, que és aquesta, perquè tothom pogués entrar, està en aquests punts de llibre la referència, i hem fet una sèrie d'activitats que ara us explica l'Anna Llança, i si us sembla acabarem doncs, amb aquestes dues pincelades de dos juristes que molt breument s'han pronunciat sobre aquesta iniciativa. La pàgina web, per començar, vull dir que ja l'any passat ja es va començar a engegar i preparar el cinquantenari. I el primer que es va fer és crear una comissió gestora on s'impliqués a totes les institucions jurídiques catalanes. La primera reunió la va convocar la consellera i es van reunir, doncs es va plegar totes les universitats, els degans de totes les universitats de Catalunya, col·legi de notaris, registradors, etc. Es pretenia implicar-los en que fessin totes les activitats possibles per commemorar tot aquest any. Estem molt contents perquè han respost molt i ara us explicaré una mica una pinzellada molt ràpida per no cansar-vos, perquè a la pàgina web ho podeu veure, tota la sèrie d'activitats que ja van començar el mes de febrer i que a tot al llarg de l'any es aniran fent. En primer lloc vull dir que han respost molt són el Col·legi de Notaris, que a part de fer moltes sessions i moltes coses, també han creat unes plaques que les instal·laran en el lloc on van néixer els compiladors, notaris compiladors de la compilació. Després també volen reeditar, que estan treballant, el llibre de Josep Blau Menots, també en homenatge als compiladors, el Roca i després el Faust. El calendari d'actes, la promulgació de calendari d'actes, el més important que vull destacar és que el que es va voler fer en aquests actes, sobretot a la universitat es va considerar que totes les universitats fer actes, cada universitat de Barcelona era molt complicat, molt llarg i seria farragós i repetitiu. Aleshores es va convocar a totes les universitats i es va acordar que la de Barcelona es faria conjuntament en el Paranimf de la universitat, que es farà el mes d'octubre, el mes de novembre, perdó, un acte en el que la primera ponència serà a càrrec del president de la comissió gestora, que és el doctor Lluís Puig Farriol, el catedràtic i exmagistrat, i que hi parlarà de la part històrica. I després hi haurà uns parlaments que posaran de relleu tota la part, que és el que volem destacar, el Codi Civil nostre. Això també es farà en totes les universitats de fora de Catalunya, aquesta sí que a Tarragona, a Lleida, a Girona, ja tenen preparats unes convocatòries, ja tenim els programes, i també posaran de relleu el mateix. Primer, una explicació històrica, i després explicar els llibres que ja estan aprovats i també el llibre sisè, que és el que es pretén aprovar i és el que ens queda per aprovar. En aquesta matèria dels llibres del Codi Civil de Catalunya hem de destacar que el dia 30 d'abril es va fer una jornada sobre dret comparat en matèria de successions. Aquesta jornada va tenir molt d'èxit, es van convocar uns ponents, experts en matèria de successions tant d'Itàlia, d'Alemanya, d'Hamburg, de Lovaina,
Vull dir, i va ser una jornada en la que es va poder comparar i es van debatre i posar en comú les diferents legislacions. I van detectar que la nostra, doncs, està a l'alçada i potser més de modernitat el nou codi, el llibre de successions nostre. Després, en matèria d'altres llibres, també aquesta setmana, el dilluns, es va fer una jornada sobre el llibre tercer de persones jurídiques i també va ser un tema molt interessant per tothom. A part de jornades per professionals, també vam detectar, perquè es va fer una enquesta òmnibus fa 2 anys, crec, i es va detectar que el 88% de persones, de ciutadans, no coneixia que s'estava fent un codi civil. Això ens va preocupar perquè vam pensar potser els juristes ja ho saben, però també ens interessa que la gent del carrer ho sàpiga, perquè no saben realment que el dret civil és una cosa que ens afecta a tots, afecta a qualsevol persona del carrer. I aleshores, doncs, es va fer aquesta setmana, el dimarts, també es va fer una jornada adreçada a professors de primària i secundària. Per què? Perquè els professors també són un eix de transmissió per poder explicar als alumnes problemes que també veuen a casa seva, problemes familiars, també temes de successions, temes que han sentit parlar, i va ser molt interessant perquè van estar molt contents i molt interessats de temes que desconeixien els professors, i potser és unes jornades que allargarem al llarg d'altres anys, no? Després, tema important també serà l'acte que es farà a Tossa, que aquest serà a la tardor, i perquè Tossa, les jornades de Tossa, que des del 1800 al 1980 es van celebrar en bianual, han estat sempre un referent en dret civil català. De les jornades de Tossa han sortit moltes iniciatives que després han esdevingut lleis, de moltes de les lleis especials de dret civil. I aquest any serà un tema monogràfic dedicat al llibre sisè. El llibre sisè, com ha explicat la directora, és l'únic llibre que ens queda pendent de treballar. Ja s'han començat a treballar, s'han creat 3 grups de treball en el seu de l'Observatori per començar a engegar aquesta matèria. També la Universitat Rovira Virgili, a Tarragona, també farà una jornada, també dedicada a aquest llibre sisè. La de Lleida també farà una jornada, però aquesta ja serà no solament dedicada al llibre sisè, sinó també que farà referència i explicarà com han anat els altres llibres i també un repàs per tot el dret civil català nostre. Finalment, una data important per nosaltres serà l'acte institucional, que serà el mes de juny, el 29 de juny, al Palau de la Generalitat. Aquest serà un acte concretament nostre, malgrat que els altres també hem col·laborat molt, però aquest serà un acte especial nostre. Com veure la web, només per fer un repàs de tot el que hi ha, doncs veureu que vol ser també una eina de difusió de calendari d'actes, però a part del calendari d'actes el que es vol és també explicar d'una manera molt, molt ràpida i molt concisa. Primer, el dret civil català, noció i breu evolució històrica, això ja veureu que són pinzellades de lo que és el dret civil català, molt curtes, i després ja se'n va als antecedents històrics de la compilació i després ja concretament a l'elaboració de la compilació, a la comissió de la composició de juristes que la van elaborar, i després és interessant que es recull, us dit de passada, les actes de les reunions que van haver prèvies a al projecte de la compilació. És interessant perquè són unes actes realment que es veu i es detecta els problemes que hi havia també entre els mateixos compiladors, perquè no tots estaven d'acord en fer una compilació, que alguns deien que això encursetava una mica del text i que volien que es anés aplicant tot el dret històric, que és el que s'aplicava aleshores. Després, a part d'això, veiem que hi ha escrits i comentaris de l'època, diaris de l'època quan es va aprovar, també diaris que són interessants per veure, més que res pel tema d'aleshores, que era molt, molt la redacció aquella ampulosa d'aquella època. Una bona obra, bueno, jo ja no us passo perquè és molt, molt ràpid. El que us deia la directora és hem fet també unes entrevistes, uns vídeos amb 13 juristes de que van tenir en certa manera alguna relació, potser el que més té relació va ser l'únic que viu d'aquella comissió, que és el Pou de Vilés, i els altres són gent molt, molt implicada en el dret civil català, ja sigui per la seva institució, presidents d'institució, o persones que han viscut en certa manera. Ara es vull posar, doncs, hem fet un retall d'algun d'aquest d'en Joan Pintó, que és un advocat i és del Col·legi de Notaris, i de l'Encarna Roca, que els juristes ja coneixeu, l'heu tingut com a professora catedràtica de Dret Civil de la Universitat de Barcelona i magistrada del Tribunal Suprem,
que doncs ens expliquen, a veure, perquè veieu una mica que ells tots defensen la compilació, si més no perquè ha estat una eina que ha servit per tot la, la compilació del dret civil català. Jo crec que s'ha d'examinar com un abans i un després, és a dir, la compilació culmina tot un procediment molt complicat que dura doncs, des de l'any 1889 com a conseqüència de l'entrada en vigor del Codi Civil i dels intents unificadors del Codi Civil, i acaba a l'any 1960 quan s'aconsegueix aprovar a les Corts Generals, a les Cortes Generales en realitat, la compilació del dret civil de Catalunya, que repeteixo, culmina un procés. A partir d'aquell moment els juristes catalans tenen un text per almenys de referència, un text curt però que va ser objecte d'aplicació, no massa, tampoc hi havia gaires casos de dret català. També hi havia algunes coses de la compilació que ja van néixer obsoletes, com totes les institucions familiars, perquè ja no s'aplicaven des de feia molts anys, i, però de totes les maneres va proporcionar als juristes catalans el pretext per la seva aplicació a la pràctica, que, cosa que va tenir lloc en moltes altres institucions, com van ser doncs, les legítimes, els fideicomisos, que els va ordenar d'una manera claríssima i va aclarir molts problemes, la filiació, que era, en aquell moment era l'única possibilitat a Espanya de tenir la filiació, de reclamar una filiació extramatrimonial, doncs era a Catalunya. I a partir d'aquí, repeteixo, la compilació determina un punt de referència dels juristes. Però, és clar, és un punt de referència que en aquest moment doncs, nosaltres l'hem de tenir, li hem de tenir tot el respecte històric que aquest punt de referència té i que obre la porta a les competències de la Generalitat en matèria de dret civil. Si no hi hagués hagut compilació, l'article 149 de la Constitució no hauria permès a Catalunya l'elaboració d'un codi civil propi. A Catalunya hi ha vigent el Codi Civil després de 1889, no teníem ni una codificació ni una compilació i el dret català estava molt dispers. Hi havia les compilacions antigues i al mateix temps regia el dret canònic, fonamentalment les decretals del Papa Gregori IX, el decret de Gracià i sobretot el Corpus Juris Civilis. Naturalment els advocats no acudien massa a buscar aquests preceptes per aplicar-los quan tenien ja un codi civil que era més senzill, més sintètic i de trobada molt més fàcil. Què va passar? Que a poc el dret català pràcticament no s'invocava, sinó rarament, i encara, de vegades, algun precepte que podia estar immers en una constitució dioclecià, com per exemple la restricció ultra dimidium i altres hispanistil, no s'invocaven sinó citant de vegades les partides del fons dècimo. En els voltants de l'any 1970, en els despatxos d'advocats hi havia el Borrell Soler, el Pella i Forgues i el Brocà i Parem de Comptar. I amb això es anava invocant de vegades el dret català a través d'una cita de segona mà que es traia d'aquest llibre. El dret català era molt sentit pel poble, però tècnicament estava minso, es dispersava, estava desapareixent. Per tant, la compilació va ser un rebrot del dret català, perquè diguin el que es digui, tota obra humana sempre és perfectible, és una obra mestra que enmig d'aquelles dificultats van saber fer tot el precís per arribar a la seva perfecció. No, només comentar-vos que després hi ha un epígraf amb l'activitat legislativa posterior
que és la que ja a partir de l'adequació, de la compilació a la Constitució, s'ha anat elaborant fins a arribar a tot el Codi Civil de Catalunya. Amb això doncs, és interessant aplicar i surten totes les lleis de Catalunya. També sí, el que no hem trobat, no us he passat perquè també això és molt interessant de veure, però és molt lent, tota l'elaboració i els antecedents històrics, hi ha moltes cartes que també reflexen la problemàtica entre els compiladors i els neguits que tenien i el desig de fer una compilació. Tot això ho trobareu perquè s'ha trobat de l'Arxiu Nacional i s'han escanejat, hi ha molta documentació d'aquesta. Després, per celebrar, per aquesta celebració hem creat uns punts de llibre també amb la idea de fer la màxima difusió tant a la gent, als juristes, però més aviat a tothom, perquè s'han enviat a totes les biblioteques, el món jurídic d'aquest mes ja ho ha incorporat dins del seu món jurídic, o sigui, tots els advocats ja ho reben, i aleshores doncs, sembla que això és una línia important de difusió de la primera llei. Molt bé, moltes gràcies, Anna. Aquesta era la idea que us volíem donar. El que han dit aquí els vídeos, no hi havia res i ara tenim finalment un codi civil, teniu la pàgina, tenim la difusió i hi ha una cosa més que voldria dir. 50 anys de compilació i 10 anys d'Observatori de Dret Privat que durant un temps ha acompanyat l'elaboració de la codificació i ara comença a ser el depositari d'aquests materials que són molt valuosos i que estem centralitzant. Moltes gràcies.